En Miquel i en Frederic s'han guanyat un taller de cuina a l'Espai del Peix. Hem escollit un plat tradicional que els avis feien a bord de les barques, els fideus rossejats. I els courem amb un fumet fet amb peix i crustacis de tota mena. Els fideus rossejats són una institució en la cuina marinera. Els pescadors en menjaven quasi cada dia perquè són molt fàcils de preparar. En una paella els rossegem fins que agafin color. Aboquem el brou de peix i els deixem coure uns minuts. I si volem més rock and roll, hi afegim una morterada d'all i oli. I a menjar? A petits i grans els encanten els fideus rossejats. I com ja heu comprovat que fàcil que és fer-ne a casa, ja podeu córrer a buscar peix per fer el brou. Ens ho hem passat d'allò més bé i hem acabat com a autèntics pescadors. Miquel, Frederic, moltes gràcies. I a tots, fins a la propera!